Hamas en particular. No, prohibirem els fills sortir al carrer. Prohibirem els fills sortir al carrer. Prohibirem els fills sortir al carrer. Va, jo en tanquen Hamas en pànica. Vull que prengui mal ningú de casa. Ningú de casa meva. No, meva no, que això m'ho he inventat jo. Casa meva. No, no casa meva, no, que prengui mal. Això que era teu pròpia. Ningú de casa. No vull que prengui mal ningú de casa. No vull que corri risc ningú prové. Ah, bon rotllo! No, massa bon rotllo! Massa bon... No, tu, defen-lo teu, dius, no senyor! Que tu t'has d'enfrontar, tio, no, amagant a casa... Jo vaig passar pel mig, eh? Sí. Bueno, és igual, passa. No s'esclavaran, no s'esclavaran? S'esclavaran. Ah, sí, que t'entén. Va, és això. Encara que t'amaguis a casa, les urpes del senyor se't clavaran. No, a mi no me lo digues, eh? Som els cada dia es decideixen, escapen dels seus amos, fugen d'en mas. L'exèrcit dels devers creix tan de pressa que aviat tots els pagesos en serem pa. Tornem-hi, una altra vegada. Més homes cada dia es decideixen, escapen dels seus amos, fugen del mas. L'exèrcit dels devers creix tan de pressa que aviat tots els pagesos en serem pa. Molt bé, estupa. Vale. Des del principi? Sí. La pau no la teníem, no l'hem trencada. Senyor, tienes graves, eh? Ja. Ja. Patíem la injustícia, que no és la pau. Els que manen matar són els senyors. Els que cometen crims són els soldats. Bé. Susana, la Clàudia, digue-ho tu. Ens acovardim, que no ens espantin. No ens acovardim, que no ens espantin. No ens facin defallir. No... A mi no hi comptis. Els és, no! Va, fem servir el dit, va. Hem de currar una mica, hem de suar. Hem de fer molt mono, va. Si tu penses així, a mi no hi comptis. No se'n relleu. Passa, les urpes del senyor se't clavaran. No hi ha un pau on guardar-te del feudalisme. Tanta, que t'has dit un posó real, eh? Està emocionat i jo, vinga, no ho veig. A la meva. La melodia, no ho sé. Arribitant. Sí, sí. Encara que t'amaguis a dins de casa, les urpes del senyor se't clavaran. No hi ha un cos, no me'n recordo ara. No l'hem trencada, patíem la injustícia que no és la pau. Són els senyors, els que cometen crims són els soldats. Els són. Com més malvats es mostrin amb més fermesa, devem anar a combatre pels nostres drets. Nosaltres no entenem qüestions difícils. Si no han pogut aprendre llegir i escriure, com vols que tornarem les solucions? No, no, Fernando. Los dos. Sí, sí. Ah, sí, sí, sí. Deixi de... Deixem, deixem. Deixi... Que viure, esclar. Val, vinga. Som-hi. Qui ve ara? Jo. Vinga. Més homes cada dia es decideixen. Escapen... Més homes cada dia es decideixen. Més homes... Vienes d'aquí, eh? Tu vienes d'aquí. Ella què dice? Que la gente está... Que todo le estoy echando la culpa, eh? Ella no tiene culpa ninguna, pobrecito. Hasta que no con un solo tío que de tres no vamos a tener principal. Vienes d'aquí. Ella está diciendo, la gente está perdiendo el miedo. ¿Y tú qué dices? Més homes cada dia es decideixen. Escapen dels seus amos, pujan del mas. ¿Y esto es consecuencia de qué? De que pierden el miedo, ¿no? Pues va, ahora digas. Va, no, tú digue ella. Por favor. A ver si no sabré yo el papel más que usar. Por favor, que se trajo un saltero y lo